L'emergència sanitària del coronavirus ha transformat l'activitat de moltes empreses valencianes que s'han reconvertit per a fabricar material sanitari. A Castelló, empreses tèxtils com Marie Claire o Dolores Cortés estan produint mascaretes per als hospitals. Les calces i els calcetins són el producte estrella d'esta fàbrica, però amb l'estat d'alarma tot ha canviat. Des de fa uns dies han començat a produir mascaretes. Tenia la llicència per fabricar producte sanitari, en el qual, coneixíem perfectament el procés. Amb esta reconversió, l'empresa ha pogut mantindre un centenar de treballadors. A les fàbriques de Vilafranca i Borriol treballen per a frenar la falta de material sanitari homologat. Marie Claire és una de les 5 fàbriques valencianes que fabricaran mascaretes per a la Generalitat Valenciana. En total sortiran d'ací 25.000 unitats diàries. Una iniciativa a la qual se sumen cada vegada més empreses. En esta de banyadors s'han volcat per a servir en la lluita contra la Covid-19. Si només pensara en el que és un negoci no ho faria, perquè el meu és absolutament tot altruista. Alternatives que podrien consolidar-se per evitar en un futur la dependència de la Xina. Europa ens ha pillat a tots desprevinguts perquè no hi havia una indústria. Esforç i capacitat industrials volcats en un mateix objectiu.